Molta atenció a aquest titular del 22 de maig. Un document governamental filtrat mostra que Espanya vol prohibir l'encriptació de missatges de WhatsApp, de Telegram i de Signal. La notícia ha passat desapercebuda, suposo que perquè ens tenien entretinguts amb la campanya de les municipals, però el tema és gravíssim. Ara tornem a estar en campanya per les eleccions espanyoles i el PSOE es presenta a Espanya com el salvador davant l'extrema dreta. A Catalunya, Esquerra cau de 4 grapes en la trampa i Junqueras ja ha dit que, per aturar l'extrema dreta, si cal, tornarà a pactar amb el PSOE a canvi de res. Aturar l'extrema dreta amb el PSOE? Com veurem a continuació, tot plegat és una farsa. Atenció, segurament has vist aquest missatge al teu WhatsApp. Els missatges i les trucades estan xifrats d'extrem a extrem. Ningú de fora d'aquest xat, ni tan sols WhatsApp, els pot llegir o escoltar. La cosa funciona així. Els teus missatges de text estan protegits amb el que es coneix com xifrat d'extrem a extrem. Aquest xifratge es produeix cada cop que envies un missatge de text des del teu telèfon. El teu telèfon té 2 claus úniques que xifren i desxifren els missatges. Són la clau pública i la clau privada. La teva clau pública es comparteix amb altres persones. La clau privada només està al teu dispositiu i mai es comparteix. Quan 2 persones volen xatejar de forma segura, utilitzen una combinació de claus pública i privada per crear una clau compartida temporal. La qüestió és que hi ha molts governs que creuen que les empreses tecnològiques i les de telecomunicacions haurien de proporcionar el que es coneix com una porta de darrere per permetre l'accés a aquests missatges encriptats. N'hi ha de 2 tipus de portes de darrere. El primer tipus és que hi hagi una llista de claus privades que permetin que l'empresa, WhatsApp, Telegram o Signal, puguin accedir als missatges encriptats per poder entregar-los a la policia o a un govern. Però hi ha 2 problemes amb aquest mètode. Primer, si aquesta llista de claus privades fos robada, la privacitat de tothom quedaria exposada. Segon, si s'abusa d'aquest sistema, l'usuari no podria saber si algú està accedint a les seves dades. El segon tipus de porta del darrere consisteix a fer que les empreses tecnològiques introdueixin deliberadament un punt dèbil o una errada en la fórmula de xifratge que permeti a les forces de seguretat accedir als missatges cas per cas. El problema amb aquest mètode és que els delinqüents també podrien trobar aquests punts dèbils. Les policies i governs d'arreu del món expliquen que darrere l'encriptació s'hi amaguen terroristes, delinqüents i abusadors sexuals. I per això, des de fa anys, hi ha un intent constant d'acabar amb l'encriptació d'extrem a extrem arreu del món. A Turquia, per exemple, l'any 2017 es van detenir periodistes i ciutadans per fer servir aplicacions encriptades i a països com Rússia, Bielorússia i la Xina tenen l'encriptació al punt de mira. Però el debat també és als països occidentals. L'FBI fa anys que intenta convèncer l'opinió pública per facilitar que la policia i el govern tinguin accés a tots els missatges dels ciutadans. Al Regne Unit també estan intentant legislar contra el xifratge, però allà l'oposició és enorme. El cap de WhatsApp va dir que la llei del Regne Unit, per suprimir el xifratge d'extrem a extrem, és la llei més preocupant que s'està discutint a tot el món occidental. Doncs bé, la cosa és que la Unió Europea fa uns mesos va presentar un primer esborrany sobre una llei per protegir els menors dels abusos sexuals que també tracta el tema dels missatges xifrats. Un mecanisme que s'ha de seguir per tramitar una llei europea és preguntar l'opinió als diversos estats de la Unió Europea. I aquí és on hi entra Espanya. El document filtrat del qual parlàvem al principi i que va publicar la setmana passada la revista Wired és precisament la resposta d'aquests estats a la pregunta sobre la nova llei. Alemanya, Finlàndia i Estònia s'oposen obertament a legislar contra el xifratge i adverteixen que això seria anar directament contra els drets fonamentals de les seves constitucions. Altres països, com Bèlgica i Holanda, no acaben de ser prou clars en les seves propostes i altres, com Dinamarca i Irlanda, proposen escanejar els missatges, però sense debilitar el xifratge, cosa que tecnològicament sembla impossible. En canvi, Espanya, atenció, encapçala la posició més dura, acabar amb el xifratge extrem a extrem. I atenció, la proposta del PSOE és la més dura i va de la mà de les propostes de, atenció, els governs de Polònia i Hongria, governats per la dreta més ultra d'Europa. La posició del PSOE és clara. En nuestra opinión sería deseable impedir legislativamente el cifrado de extremo a extremo. I en el mateix document reconeixen, esto es muy controvertido. El ministre Fernando Grande Marlaska diu que és imperativo que tengamos acceso a los datos, fent-se eco de les demandes de la policia espanyola per poder accedir als missatges privats. Se n'ha parlat molt de Pegasus.
El PSOE va espiar 65 telèfons d'independentistes catalans saltant-se la llei. Ara, amb aquest canvi legislatiu, podria espiar els missatges de tots i cada un dels catalans. Diuen que és per lluitar contra la delinqüència i els abusos sexuals, però el PSOE, la Policia Nacional i el sistema judicial espanyol han demostrat de sobres que estan disposats a fer servir qualsevol eina per reprimir la dissidència i l'independentisme. Si s'obre la porta a mirar els missatges dels ciutadans de manera massiva, no hi ha dubte que Catalunya serà un objectiu prioritari. Pedro Sánchez es presenta a les eleccions com a mur contra la ultradreta, al mateix temps que impulsa mesures que posen en perill drets fonamentals. Carregar-se l'encriptació extrem a extrem, accedint a les peticions de la policia i els governs, és el mateix que obligar-nos a enviar cartes de paper sense tancar el sobre. Whitfield Diffie, un dels pares de la criptografia moderna i inventor del sistema de claus que hem explicat abans, ha dit: si prenen totes les decisions tenint en compte només els interessos de la policia, el que tindrem serà un estat policial. Doncs l'estat policial no l'està impulsant Vox, sinó el PSOE. El PSOE fa la feina per poder reprimir-nos millor i deixa les eines preparades perquè Vox, quan entri al govern, també les pugui fer servir en contra nostra. Davant tot això, els mitjans callen i partits com Esquerra Republicana han anunciat que donaran suport al PSOE per tal d'aturar l'ultradreta, quan els seus eurodiputats saben perfectament el que està fent el PSOE. Una de les grans mentides que enverina la política catalana és que encara hi ha gent que no veu que el PSOE és igual de perillós pels interessos dels catalans que qualsevol dreta espanyola. Ens estan prenent el pèl i cal que això que acabem d'explicar ho sàpiga tothom abans de les eleccions del 23 de juliol. Si vols aprofundir sobre aquest tema, al nostre web hi trobaràs una selecció d'articles. Passa-ho!